Avui us vull presentar l'Isaac Morera, un molt bon actor i un molt bon amic també, que és més important. Estem així una mica disfressats perquè estem recreant una novel·la de la Teresa Sagrera que es diu Confidències d'una reina i que és d'uns quants segles enrere. Però escolta, Isaac, en la política d'avui dia hi ha molt de teatre, hi ha molt d'actor. I teatre del dolent, a més, és teatre del dolent perquè hi ha molta hipocresia, es diuen moltes mentides, o es diuen mitges veritats, s'intenta manipular a vegades l'opinió de la gent en base a pors, a infundir pors a la gent, quan és un moment tan important que s'haurien de poder supeditar ja els interessos que jo intueixo que hi ha molts partidistes o interessos personals als interessos col·lectius. Això és una cosa claríssima i aquest cas, el cas que ens ocupa és un cas meridianament clar. No toca ja d'una vegada parlar clar i que la gent decideixi. Totalment, és l'hora de parlar clar.